Hola, tornem a estar aquí en aquest espai d'entrevistes als candidats i candidates a les eleccions del Consell Rector, que, com sabeu, tindran lloc al mes de novembre. I aquests espais de l'Ansuara, aquests vídeos que trobeu aquí en aquest apartat, ens serveixen per conèixer una miqueta més les persones que s'hi presenten. En aquesta ocasió ens hi acompanya, com haureu vist, l'Aurora. Hola, Aurora, què tal? Hola, bon dia. Bé. Sí, què tal? Una Com mica estàs? nerviosa, però bé. Molt bé, no et preocupis, serà una conversa. Així que el que farem primer per començar, si et sembla, és que et presentis. Si ens pots dir una miqueta qui ets. Sí. El meu nom és Aurora Carrillo González, tinc 56 anys, estic treballant a l'oficina d'Olot, en el Departament de Finances, com a administratiu. I, porto que soc sòcia des del 2000, al ple dret, des del 2010, no m'equivoco, gener del 2010. Perfecte. Doncs gràcies com explicaves, formes part de l'àrea de finances, estàs a Olot, a comptabilitat, administració i tresoreria. Molt bé, doncs t'hem conegut una miqueta i ara la idea és que ens expliquis quins són els teus valors, els valors que tu et mouen com a persona. Els meus valors, diguéssim que m'importa molt l'altra gent, no? Que soc responsable, resolutiva, i intento fer i m'agrada fer les coses el millor possible. I amb molta energia i, tot això. I explica'ns, per tu, Suara què és? Suara és una organització de persones sòcies i no sòcies, que és promoguda també per una assemblea, democràticament, no? Que està decidida democràticament. Molt bé. Et presentes a aquestes eleccions al Consell Rector. Per què ho fas? Per què et presentes a les eleccions al Consell? Ja me vaig apuntar fa 6 anys i per poc no va sortir. I ara m'he tornat a presentar perquè crec que és el meu moment personalment i amb el temps que tinc, i a part penso que és una part i una obligació de cada soci. Tots tindrien que fer-ho. Què creus que implica per tu la responsabilitat de ser membre del Consell Rector? Implica moltíssim. És un repte que intentaré, si surt i soc escollida, fer-lo el millor possible i donar suport i transmetre als meus companys com si fos jo mateixa. De fet, som tots. A part del que estableix la llei, jurídicament, les funcions que té el Consell Rector, més enllà d'això, quin creus que ha de ser el paper del Consell Rector? La transparència, sobretot, cercania, confiança, tot això ha de ser el Consell Rector. Si fossis escollida membre del Consell Rector, què esperaries de l'Assemblea? I la pregunta també a la inversa. Què creus que t'hauria de demanar tu l'Assemblea? De l'Assemblea esperaria que s'involucressin tots els socis, que siguin participatius el màxim possible, perquè és molt important. I al revés, penso que també ells esperarien de mi veure-se reflectits i transparència i fer suport i que verdaderament estic representant el que ells en un moment donat han donat la confiança. Parlant de Suara, explica'ns una miqueta quines accions societàries, en quines accions has participat? He participat a diverses. He fet la formació del Consell Rector fa 6 anys. He participat en reunions transversals
També vas treballar amb un grup, un punt del reglament intern i també he participat en sortides societàries. Ara parlem del futur i fem aquest exercici una miqueta d'imaginació. Com t'imagines Suara d'aquí uns anys i també cap a on creus que hauria d'avançar la cooperativa? Bueno, jo penso que d'aquí uns anys veig Suara, tal com anem, tecnològicament força bé. I aquest seria una manera, un futur. Tecnològicament i també treballar una miqueta els salaris de la gent, de les persones treballadores i tot això. I ara l'última pregunta, que és com valores el nou procés cap a l'ètica que ha emprès Suara, aquest procés nou que s'està desenvolupant? Penso que està molt adequat a la situació d'avui en dia. La veritat, molt acertat. Molt bé. Doncs fins aquí aquestes 8 preguntes, no, són més, però són les preguntes que tenim establertes. 8 sou els candidats i les preguntes són les persones que us presenteu al Consell Rector. Així que moltes gràcies per al teu temps. De res. Aquestes són les preguntes, si no vols afegir res més. I res, com fem amb tothom, desitjar-vos molta sort. Moltes gràcies. Fins aviat. Adéu. Fins aviat.